Reserva't els dies 7, 8 i 9 d'abril a la teva agenda perquè arriba l'onzena edició de la MITMO, la Mostra Internacional de Titelles de Mollet. Durant tot el cap de setmana, el centre de la ciutat és conquerit pels titelles. Companyies especialitzades d'arreu representen espectacles en diferents escenaris, per tots els gustos i per totes les edats. La plaça Prat de la Riba, el carrer Barcelona, el Mercat Vell, la Marineta, la plaça Catalunya i el Parc de les Pruneres s'ompliran de la vida d'aquests personatges que ens convidaran a viure mil i una aventures. A més, vine a la MITMO i descobreix el món dels titelles, a Cal Titella, on podràs manipular les diferents tècniques de teatre de titelles o també participar als tallers o les activitats programades. Recorda, 7, 8 i 9 d'abril tens una cita a la MITMO de Mollet.